Els casals d'estiu d'aquest any s'han convertit en una eina important per als infants i joves. Compartir espais i activitats esportives, de lleure o educatives fora del nucli familiar i conviure amb les restriccions i condicions establertes per prevenir la propagació de la pandèmia, en els casals enguany esdevenen l'escenari ideal en previsió del que passarà després de l'estiu amb la tornada a l'escola. Els casals han tingut una importància molt gran aquest estiu, els nens han vingut encantats de poder reprendre l'activitat, de poder conviure amb més nens. Necessitaven també tant infants com els pares i familiars que poguessin gaudir d'aquesta activitat. És més, molts infants dels que han vingut al casal s'han retrobat amb amics de l'escola, així que ha sigut molt alegre poder-los veure gaudir. Un d'aquests casals és el Swim Prat, que organitza el Club Natació Prat, a les instal·lacions al Fondo d'en Peixo. Un casal on la natació, o millor dit, les activitats a la piscina, són el fil conductor d'altres espais com els jocs aquàtics a l'exterior de la piscina, els tallers de manualitats o jocs estàtics al pavelló Xavier Martilla o l'espai de cinema al gimnàs del pavelló. Per sort podem gaudir de les instal·lacions que ens proporciona el Fondo d'en Peixo. Tenim la piscina, tenim l'espai de la gespa, amb una mica d'ombra per aquests dies de calor. A més, gaudim de la instal·lació del Marcilla, on tenim la pista, aprofitem l'espai del passadís per fer taller de manualitats i tenim la sort de poder gaudir d'una estona de cinema. El casal conviu estretament amb les mesures de prevenció de la Covid-19. El Natació Prat ha reduït gairebé a la meitat la capacitat del casal amb grups petits de fins a 10 nens i nenes amb només un monitor i totes les precaucions higièniques requerides, com la higiene de mans i l'ús de mascaretes si no es pot mantenir una distància de seguretat i mentre no s'estigui fent exercici físic. Hem hagut de reduir grups, tenim més o menys la meitat. De totes formes, també hem reduït el tema monitors. Hem deixat un monitor, no tenim auxiliars aquest any i els grups com a màxim tenim 10 nens per grup. Llavors, per sort tenim 4 accessos al casal, hi ha 2 grups a cada accés, se'ls han format prèviament els pares i els hem donat facilitat per on han d'accedir els nens. Piscina, activitats aquàtiques i jocs per fer passar la calor de la manera més divertida aquest estiu.